ciutadans acaba de donar el seu sufragi, declaro Catalunya com a república independent integrada a la Unió Europea. Has dormit aquí? Bon dia. M'he dormit. Quina hora és? 7:45. Què? La mare que em va parir! Laia, els dossiers de premsa i els informes de comunicació i treball. I un cafè, sisplau. Com tenim el redactat del discurs? Encara no està. M'estàs dient que falten menys de 2 hores i mitja per l'intervenció més important des que tenim la presidència, davant tots els congressistes i diputats i més de 400 periodistes de premsa nacional i internacional acreditada, i tu encara no tens el puto discurs de l'estat de la nació preparat? No, t'estic dient que dels 3 discursos que tinc redactats no sé quin entregar. Al final, com has enfocat la part de sanitat pública? Doncs que en l'últim any i mig hem passat dels 6 mesos de llista d'espera a les 6 hores i 45 minuts actuals. Hem arribat quasi als valors de Noruega. Hem de ser com Noruega. A Noruega el temps que passa des que una persona surt de la consulta de l'especialista i entra a quiròfan és de 4 hores i 10 minuts de mitja. Aquest és el model de sistema sanitari que necessita Catalunya. Hem d'aspirar com a mínim a ser com Noruega. Penses en el discurs vestit així? Senyor Álvarez, aquí té els informes que m'ha demanat. Comunicació i treball. Senyor Álvarez, diu-li... Necessito un vestit net i planxat, camisa i corbata. I un collons és el cafè que t'he demanat, Laia. No siguis tan d'un vella, pobra noia. Porta molt poc a nosaltres. Aquesta? Aquesta no ha enganxat un cartell en sa vida. És d'aquesta nova generació d'estudiants de polítiques, que no saben el que és el treball dur. Només volen rèdits fàcils i pujar ràpid. Jo no la veig així. Sempre l'he trobat encantadora. Saps que, a més de polítiques, és doctorada en història? Mercè, des que sóc aquí, aquest és el meu tercer becari. Bon dia, Marc. Mercè. Bon dia. Com està el pati, oi? Sí, té collons el tema. Quin dels temes? El de la retallada de 1.370 milions del tren magnètic. No pateixis, que del tema d'Israel també en parlarem, però amb més calma. És que té pebrots. La qüestió és que està demostrat que un tren magnètic anirà a 580 km per hora i que unirà Barcelona, València i Perpinyà. Reduirà a la llarga el dèficit aeroportuari i donarà un impuls brutal a l'eix mediterrani, reduint la saturació de les comunicacions, a més de l'impuls logístic i econòmic. I demoren el projecte 2 anys per prioritzar el megaport aeroport de Barcelona i entrar al projecte aeroespacial. I sense comptar que les emissions de CO2 i les saturacions dels principals eixos de comunicació, aeris, marítims i terrestres, baixarien de forma contundent. Estaríem per sota dels nivells establerts al protocol de Kyoto. Un avanç mediambiental sense precedents en política ecològica i gestió viària. No, si teniu raó. Tots aquests projectes són importants, però la Unió Geoestratègica d'alta velocitat per 20 creues més. En fi, ens veiem al Consell d'Estat. Ja ara. Fins ara, Ebre. Veiem més tard. Per cert, com tenim la proposta de llei 3 per legalitzar les drogues? Pinta malament. Sí? Sí. El Senat es retombarà. Els sondejos que m'han encarregat ens donen una baixada de 7 punts si presentem aquest projecte abans de les eleccions. 7 punts? I sense comptar la campanya en contra que faria l'oposició al Senat. Sí, ja m'imagino els titulars dels diaris. El govern impulsa màquines expenedores de porros i cocaïna a les escoles. Senyor Álvarez. Blau a ratlles o marró? Blau a ratlles. Blau a ratlles. Senyor Álvarez, he llegit els 3 esborranys de discurs que ha fet i els trobo sensacionals, tots 3. El que passa és que crec que si féssim una síntesi de tots 3, no? Remarquem la part econòmica, extenuem una mica la històrica i enlairem l'espiritual. Arribaríem a fer un conjunt de... La teva feina aquí és portar-me un cafè que fa 3 hores que t'he demanat. I no donar-li lliçons de com redactar discursos al... Jo qui soc? El cap d'assessors de la presidenta. Si creus que pot ser millor, calla i fes-ho. I porta'm el collons de cafè que t'he demanat d'una puta vegada. Doncs el que et deia, porta aquí 4 dies i ja vol redactar discursos.
Ara! Jamal, no et posis així. Saps perfectament que aquest no era el moment perquè el govern donés suport explícit a l'estat d'Israel, ho saps? Entenc que per tu és una qüestió molt més transcendental, però com a govern hem de, o més ben dit, ens toca mirar aquests temes en perspectiva. Amb quina perspectiva, Mercè? Amb la perspectiva dels franctiradors que assassinen a nens des de les taulades de casa? No, amic Jamal Ibrahim. La nostra perspectiva és la d'un estat que, com a exercici de responsabilitat, ha de demostrar maduresa i fermesa en la seva política exterior. Hem de prendre partit per qüestions a vegades molt dures, tot i saber que la gran majoria de gent, fins i tot entre els nostres electors, estaran en desacord. Algun dia no molt llunyà també prendrem partit pel nou estat palestí. Aquesta serà la nostra contribució al manteniment de la pau, en benefici a la llarga, i no en tinguis cap dubte, dels dos pobles enfrontats. Bon dia a tothom. Bon dia, senyora presidenta. Què? Com tenim l'ordre del dia? Gràcies, Pere. Conseller d'Educació? Doncs no tinc tan bones notícies. Malauradament, l'esmena 4.2 de la nova llei d'educació ens l'han tombat per manca de majoria al Congrés. Crec que haurem de seguir negociant. Sí, i clar. Conseller d'Agricultura, com ho tenim? No és el millor temps, precisament, però mantenim converses amb el sector. Esperem tirar-les endavant. Subvencions? No hi estic d'acord. Per què? No és crec, la millor manera d'ajudar a l'agricultura d'aquest país. Sí, estic d'acord amb ajudar-los a renovar maquinària, posar-se al dia, cooperatives, comptar amb les noves tecnologies informàtiques